Mesures com augmentar l'espai per al vianant en les noves urbanitzacions, fomentar l'ús del transport públic i ser una de les poques ciutats que controlen el nivell acústic de les obres han permès millorar lleugerament els indicadors de soroll a la ciutat, segons les dades que recull el mapa estratègic de soroll elaborat per l'Ajuntament, que actualitza el publicat el 2009. En els últims 5 anys s'han reduït les zones amb més soroll i cada cop són més les àrees amb nivells acústics més baixos, disminuint d'aquesta manera la població exposada a nivells superiors als 70 decibels. Així, el 96% dels trams de carrers compleixen amb la capacitat acústica assignada durant el dia i el 86% durant la nit. Només Ciutat Vella empitjora els seus resultats a causa sobretot de la concentració de zones d'oci nocturn. De fet, les activitats al voltant de les zones d'oci durant la nit i el trànsit durant el dia són les principals fonts de soroll, segons es desprèn del mapa. En el conjunt de la ciutat, però, el 2013, la Guàrdia Urbana va rebre 4.000 trucades menys que el 2012 per queixes ciutadanes relacionades amb el soroll. S'han fet obres i s'han fet actuacions que han ajudat també a millorar la confortabilitat acústica de molts jocs de la ciutat de Barcelona. En una ciutat mediterrània, eh? amb la qual hi ha aquesta densitat de població i hi ha aquesta densitat d'ús que té la ciutat de Barcelona, sempre tindrà alguna problemàtica de contribució acústica. Entre aquestes actuacions de millora destaquen la pavimentació amb asfaltat sonoreductor a gairebé tota la xarxa viària renovada, l'eliminació de viaductes com el de Glòries, el cobriment de vies ferroviàries com les de Sants, les campanyes contra el soroll per l'oci nocturn i el foment del vehicle elèctric, la bici i el transport públic. De cara a millorar encara més aquests resultats, l'Ajuntament aposta per actuar prioritàriament a les zones amb més soroll localitzades a Ciutat Vella, Sarrià-Sant Gervasi i Gràcia.